Aquest cap de setmana Aldaia es converteix en un escenari de teatre. Per tal de commemorar el 30 aniversari de l'EMTA, la nostra localitat acull la segona trobada d'escoles municipals de teatre. La programació es va encetar el divendres de vesprada a Altama, en una taula redona on van participar Guillermo Luján Valero, alcalde de l'Ajuntament d'Aldaia, Francis López, gestora tècnica cultural d'Aldaia, Chema Palanca, professor de l'EMTA, i Antonio Martínez, portaveu de la plataforma d'escoles municipals de teatre. Per a mi, com a alcalde d'Aldaia, és una satisfacció poder iniciar el 30 aniversari de l'EMTA, 30 anys de teatre, 30 anys d'amistat, d'iniciatives. Ja fa 30 anys, en el Teatre del Mercat, començaren a formar un projecte teatral, un projecte d'iniciatives que provocava inquietuds en la ciutadania, especialment a la gent jove, i des d'entonces, de la mà, en el seu moment, de l'Excedent de Cultura, Vicent Boscà i l'alcalde Enric Luján, des d'entonces fins ara, ha sigut un projecte que ha anat cada vegada més i avui, 30 anys, és el final d'una etapa, l'inici d'una etapa, sobretot, que serà exitosa, que és l'EMTA, Escola Municipal de Teatre d'Aldaia. Soc Empar Folgado, regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Aldaia, i estem ací per a commemorar els 30 anys de l'Escola Municipal de Teatre, una escola municipal que va ser pionera ja fa 30 anys hacia la comarca de l'Horta Sud i que ha portat molt de valor afegit al nostre poble per el que fa per la cultura, entre altres coses perquè ha sigut també una plataforma de llançament de nous actors i actrius que actualment, conforme està la vida, estan guanyant-se la vida, valga la redundància, en això. Arriscar per fer un espectacle, arriscar per una obra de teatre, en aquestes que vivim, jo crec que és molt xulo i els ajuntaments o les institucions hem d'estar recolzant això. Ja no anem a parlar de tot el que és els beneficis de lo que és fer teatre en els xiquets. Jo crec que tenim una escola de teatre en la qual se sentim verdaderament molt pagats, està format al voltant de 100 i pico xiquets i xiquetes que fan possible que els seus espectacles cada dia vagin superant-se. Per a nosaltres és molt important això, perquè són 30 anys de donar-li suport a persones que pel voluntariat estan treballant per la cultura en el nostre poble i això sí és important. Al llarg de la jornada d'avui, diferents escoles de teatre aplegades a Aldaia representaran microespectacles en espais com el Teatre del Mercat, el MUPA, el Tama i la Casa de la Música. Lo conozco a raíz de mis hijas, una de ellas está estudiando artes escénicas y bueno, viene súper contenta, es un teatro que lo hacen los lunes y miércoles y bueno, cada vez que vienen a casa pues vienen emocionadas y muy felices. Y es a raíz de eso, que está estudiando en el Instituto Artes Escénicas y es un apoyo fundamental. Ahora van a empezar con improvisaciones también y todo, bueno, y viene con una ilusión. Está muy contenta, es lo único que puedo decir. Y ahora pues nada, a ver qué nos ofrecen un poquito ellas. Isabel i estic en l'escola de Meliana. És la primera volta que vinc a la trobada i bueno, per ara m'ha paregut prou interessant. Havem fet un curset i algunes persones de les escoles s'havien conegut allí i bueno, havem fet un recorregut que porta 3 espectacles. El poble té una infraestructura, per lo que estic veient, impressionant per a poder fer aquestes coses. I bueno, les 3 coses que he vist m'han agradat prou. Me llamo Vanessa, vengo de Meliana y la verdad es que me está encantando. También quiero aprovechar para animar a la gente a que venga y vea esta oportunidad porque te lo pasas muy bien, aprendes muchas cosas y la verdad es que es una oportunidad muy buena para disfrutar.